Parlava de la història, m'ha recordat, si em permeten que el torni a citar, el mestre Isaiah Berlin amb l'assaig sobre la inevitabilitat històrica, en què cita Mussolini quan s'assabenta que els aliats han desembarcat a Sicília i diu, ostres, la història ens ha agafat pel coll, i ja no hi ha res a fer perquè és la història. Però veiem que avui en dia els estats-nació contínuament fan referències a moltes altres instàncies que són molt, molt, molt abstractes. I per tant, la resposta liberal que es tracta de donar és dir les coses pel seu nom. Jo per això trobo molt encertat el que diu la Juli del joc de culpar-se mútuament. Un gran liberal català que es troba en l'origen de la fundació que presideix Jordi Xuclà, el professor Trias Fargas, deia que ser liberal és acceptar el món com és i per tant dir les coses pel seu nom. Acceptar el món com és, per tant, el món avui en dia ja no és un món vertical, ja no és un món eurocèntric i per tant el nou constitucionalisme que deia vostè trobo que és molt encertat. I per tant el terreny de joc on s'ha de jugar és el de que hi hagi més transparència, més rendiment de comptes i per tant, si em permeten l'expressió, els vampirs, el que no els agrada és la llum. I per tant el populisme se'l combat amb mesures d'explicant les coses com són. I per tant, diguem-ne, amb totes les grans matèries en les quals el liberalisme ha fet els seus avenços, amb polítiques de gènere, amb polítiques d'immigració, amb polítiques de lliure mercat internacional. Per tant, la qüestió seria aquesta, no? Perquè hi hagi més Europa hi ha d'haver més liberalisme. Moltes gràcies. Penso que potser podríem fer bé d'anar a buscar en els orígens d'Europa, a la mitologia. La nostra associació es diu Èdip Rei, perquè el rei Èdip es va trobar que la població de Tebes desapareixia i a tothom li era igual. Ell era un immigrant i va ser l'únic que va voler investigar per què i va veure que hi havia grans crims darrere d'aquesta com a causa de la desaparició. Aquí també és sorprenent que diguem que hi ha llibertat d'expressió i en el fons no n'hi ha perquè hi ha certs temes que no es poden tractar. Entesos? Jo crec que és possible que el que ens passi ara sigui el mateix que passava aleshores, fa 3.300 anys a Tebes. I recordem, per exemple, que la filla d'Èdip, Antígona, va ser la que va introduir un tema, la igualtat davant la llei, que poca gent entén, pràcticament cap polític ho entén. No ho practiquen. Bé, doncs ho deixarem aquí. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència i moltes gràcies als tres ponents per les seves contribucions i per les vostres. Fins aviat.